Això era de Scott Joplin. I ara ja tocarà un tema de James Johnson, que es diu el Harlem Struck. I aquest ja és un pas entre el jazz i el ragtime. Quan es comença a improvisar molt el ragtime, que és el que he dit abans, ja no se li diu ragtime, sinó que se li diu jazz straight, piano straight, que és el mateix, però més improvisat una mica i l'esquerra varia una mica, però és el mateix. Aquest pianista, diguéssim, que és el pas entre el ragtime i el jazz, és el dels primers que comença a fer el piano straight, que es diu. I aquest pianista concretament va tenir una gran influència en els grans mestres del jazz com Duke Ellington, com Basie, un altre gran pianista com Fats Waller, o també Art Tatum, un dels millors pianistes del segle XX. Tots deien que havien après molt d'aquest pianista, que era un pianista que va estar molt a la sombra amb el seu temps, però tocava increïble. Era un pianista molt de blues. També té el ragtime aquest, molts motius que es fan amb la dreta, els veiem amb el blues i evolucionen el blues, molts motius que es fan amb la mà dreta. I us deixo amb aquest Harlem Struck. Castelli a la bateria. Joan Martí al contrabaix. Ara anem a fer... Seguirem amb la mateixa línia i ara faré un tema que es diu After You Go, que és un tom musical del 1918 i espero que us agradi.
fareu una balada que es diu Místic, que és una... Tirem una mica endavant, això és de l'Errol Gardner, que ja és d'un pianista dels anys 40, i és una balada molt maca, i espero que us agradi.